L'alliberament de l'AP7 comença a deixar deserts a alguns municipis del nord. La prohibició de circular camions per la Nacional 340 ha deixat sense clients els negocis. Ara, els ajuntaments demanen al Ministeri de Foment que torni a autoritzar el trànsit de vehicles pesants i que la zona siga àrea de descans de l'autopista. Ya no hay nadie. Així estan els negocis a la Nacional 340 a les comarques del nord. A l'autopista gratuïta, el fet que no passen els camions s'endú també clients de restaurants i hostals. Antes si pasaba más de 100 comidas al día de menú, ahora si pasamos 10. En esta gasolinera han hagut de despatxar treballadors i tancar de nit. Quasi un 50% del volum que nosaltres teníem de feina. Els pobles tenen por que es queden deserts. Per això municipis com Alcalá de Xivero, Santa Madalena de Polpís han aprovat mocions perquè tornen els camions. I clar, nosaltres la temor que tenim quina és? Pues la de quedar al final verdaderament aïllats. També demanen declarar el tram entre Torblanca i Peníscola zona de descans de l'AP7 per evitar esta situació, la saturació de les àrees de servei de l'autopista. Deixar això com a àrea de servici i que els camions puguen eixir. Este pàrquing de capacitat té aproximadament uns 100 camions. Va poder facilitar que puguin aparcar els camions, dutxar-se, sopar. Una moció que també insta que hi hagi més eixides de l'autopista cap als seus municipis.